Primerament dir que estem enormement satisfets de que el casal de barri de Trinitat Nova respongui a les necessitats de la població del barri. Hem de dir que això ha estat gràcies al cofinançament de l'Ajuntament de Barcelona i dels fons FEDER. I això s'encabeix dintre de l'estratègia EDUSI, que és l'estratègia de desenvolupament urbà sostenible i integrat, i que ha fet possible respondre a una demanda del teixit associatiu i del teixit veïnal. La convocatòria ens obligava a fer actuacions que impactessin contra 4 objectius temàtics que es van considerar prioritaris en aquest període de programació. En aquest eix de la OT9, de vulnerabilitat social, és on estaria centrat aquest equipament. Estem parlant d'un àmbit de 10 barris que afecten a 3 dels districtes de Barcelona, uns 114.000 habitants respecte al 1.600.000 que té la ciutat de Barcelona. Volem donar a conèixer aquest equipament a tots els veïns de Trinitat Nova, a tots els barris colindants, a tots els veïns de la ciutat de Barcelona i, òbviament, als que pertanyen a l'àrea metropolitana i que també han format part de l'estratègia EDUSI, que són a Sabadell, Santa Coloma i Sant Boi. Una de les virtuts del projecte és que d'alguna manera queda tan integrat amb l'entorn que inclús el propi material de la urbanització dels voltants els arquitectes el van servir com la pròpia pell que revesteix tot l'equipament, de manera que és com tot un llençol que dona continuïtat a la pròpia pavimentació del barri. Aquest efecte de ser una peça que està semisoterrada millora el seu comportament tèrmic perquè d'alguna manera no pateix tants problemes per la pròpia inèrcia que l'equipament té. Aprofita les virtuts d'estar en contacte amb el terreny, està molt ben aïllada i fa referència i s'aprofita de les virtuts de l'arquitectura passiva, de l'arquitectura bioclimàtica. El tema de l'aigua i del riu com a fil conductor sí que és un tema que hem tingut des de l'inici del projecte. La Casa de l'Aigua, que és l'equipament que està just aquí a tocar, forma part del conjunt d'edificacions que servien per donar subministrament d'aigua potable a Barcelona. Com és el barri? A mi m'agrada. La gent és molt maca, molt propera, t'acull. Jo m'he sentit acollida. El racó de contes de temporada és una instal·lació que el que vol és introduir la temàtica del mes, perquè el casal fem programació oberta temàtica. I el tema, evidentment, del novembre és el 25è el Dia Internacional per l'erradicació de la violència de gènere. Sobretot el casal jo crec que és un lloc de trobada, com un lloc de relacions, de vida comunitària. I llavors venen, per exemple, grups de veïnes a fer servir la cuina, es troben tots els dijous a la tarda, han format un grup que li diem la cuina de la iaia i han creat una xarxa de suport mutu, una xarxa social. 2XL. No, XL. ¿Cómo funciona esto? Enchufándolo. Es una picadora, ¿no? Ya, Francisca es la firma, pero me llamo Paqui. Y eso es lo que hago, cada día vengo esto gracias a Dios, que hay en la Trinidad esto, porque antes yo vine aquí el año 58 y esto era un desierto. Ayer hice zumba, esto después hacemos baile de línea
Y los jueves nosotros nos juntamos un grupo de gente del barrio que se conocía de vista, pero que no teníamos amistad. Y se hace la comida y luego nos la comemos. Yo hoy hago huevos rellenos, más sencillo. Yo me llamo Dominique, justamente hoy vengo al Casal a hacer el taller de cajón flamenco. Hola, buenas, mi nombre es Enrique Santiago, pertenezco al proyecto Nou Barris Conviu, que es el proyecto que promociona y dinamiza el taller de cajón flamenco. Para nosotros ha sido muy gratificante, tanto a nivel personal y profesional, como también la participación de la gente y de los alumnos, ¿no? Y yo cuando me vine a vivir aquí, enseguida lo descubrí y dije, madre mía, qué maravilla, ¿no? Porque, ya te digo, aparte de los cursos, que es que van genial, es también el bar que hay arriba, que también hace actividades, hace fiestas, y yo me traigo gente aquí los sábados que venimos a conciertos y a fiestas, y está todo el mundo encantado, es que a todo el mundo le gusta esto. Es un casal que ha ofrecido pues, ese punto de encuentro a nivel vecinal y sobre todo a nivel intercultural. Yo me llamo Sebastián Araujo, soy músico, soy baterista, somos vecinos, yo vivo en San Andreu, muy cerca de acá, y el Casal me abrió las puertas y me ofrecieron la posibilidad, además de una sala tan bonita, tan bien preparada como esta, para estudiar y para ensayar con el grupo. Una política extraordinaria, no tiene otro nombre, ojalá se haga un hábito más frecuente en todas las comunidades y en otros países también, porque esto no se encuentra en todas partes. Por delante, hablo, por detrás, hablo, diagonal, 2, cha, cha, cha. Hoy vamos a utilizar de calentamiento el ritmo del fox. A mí tampoco me funciona, ¿eh? A mí solo me funciona la derecha, la izquierda hace playback. Izquierda, derecha, 1, 2. Izquierda, derecha, 1. Aquest barri ara actualment és un barri molt nou, dona la sensació que és una gent molt participativa. Podem dir tranquil·lament que és un dels millors casals, potser més nous que tenim aquí a Barcelona. Jo que vaig voltant amunt i avall diria que les instal·lacions són pràcticament immillorables. Hoy vamos a bailar en el casal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, Qué loco es odiar a otros, perderse entre rostros, sin reconocer el monstruo que se esconde dentro de nosotros, sin sanar la costra que nos arrastra a lo hondo. Y dime a dónde irás si haces de tu vida una mentira. Vengo al casal porque me gusta ensayar y estar aquí. Normalmente venimos a hacer taller de rap. Empecé a componer y eso, rapeo para darle voz al mensaje que quiero transmitir. Vale, el de vegetales, ¿no? Sí, solo con tomate, ¿no? Hola, em dic Jaume Hernández, porto el casal del bar del Casal, d'aquí de la Trinitat Nova. Fem uns bocates molt bons, ens diuen el rei del bocata, i hi ha clientela de tots, joves, crios, fem festes, compleanys, despedides, bodes, divorcios. Qui vulgui celebrar un divorci, aquí estem. Niño, què mira? Jo aprenc al casal de barri de la Trinitat Nova, que el pago. Yo creo en el Casal de Barri de Trinidad Nova. Que creo que es un espacio acogedor donde me siento a gusto. Hoy hacemos cocina con mis amigas. Nosaltres aquí fem lo que podem amb tot nosaltres cor. Y nada, a expandir lo que sé, a aprender más. A mí este casal, el de la Trinidad Nova, me da vida y alegría. Y aportamos nuestro pequeño granito de arena para que el casal
pugi cap dalt.